La ciutat esportiva acollia dissabte una jornada organitzada per Cour Central, els Laboratoris Menarini i l'Associació de Diabètics de València amb l'objectiu de formar tant els malalts de diabetis en edat infantil com els seus familiars. Para hoy se ha organizado una actividad especial de promoción del deporte en particular. Está enfocado en este sentido para niños con diabetes. De hecho, la organizadora es la Asociación Valenciana de Diabetes. Se trata de que los niños que tienen diabetes pues vean en el deporte también, o sea, que pueden practicar tranquilamente el deporte y para ellos qué mejor que utilizar la ciudad deportiva que cuenta con instalaciones perfectas para este tipo de evento. Esta es la primera vegada que se organiza una actividad de este tipo a la Pobla. És important fer arribar el missatge. Esport i diabetis no estan renyits. És més, poden i tenen que anar de la mà. L'objectiu final és deixar clar tant als xiquets com als seus pares que poden practicar la gran majoria d'esports amb total normalitat. Un event que en la Pobla no s'havia fet mai. Jo crec que és un event interessant i important de cara als xiquets i a les persones que tenen aquesta malaltia de la diabetes. I el que han fet des de l'Ajuntament és oferir les instal·lacions i junten l'empresa Cou Central i l'Associació Valenciana de Diabetes. Van a passar així un dia, van a fer un clínic, van a fer deport, van a fer tenis, van a fer futbol i després tindran una xerrada en un endocrino i és una forma que els xiquets que tinguin aquesta malaltia, que n'hi havia un bulo que seria que no podien fer deport, això ho tira per terra. A aquestes jornades estan implicats moltes persones i entitats. La del dissabte es va fer amb la col·laboració dels Laboratoris Menarini. A banda de la part educativa, és molt important saber quins són els mitjans per a controlar els nivells de glucosa en la sang i com poder solucionar tant una possible baixada com una pujada durant la pràctica esportiva. Menarini en este caso lo que hace es colaborar con la Asociación de Diabéticos de Valencia. Tenemos unos productos que son específicos para los pacientes con diabetes y sobre todo los que hacen también la práctica del ejercicio. Nuestro medidor de glucosa, el Glucomen, tiene un marcador específico para marcar el deporte cuando un nene lo realiza y eso es muy importante en el cuidado y el seguimiento del nene. Des de l'Associació de Diabètics de València es vol fer arribar als afectats una idea molt clara. No basta amb un exhaustiu control de la dieta i dels nivells de glucosa. L'esport també és un gran aliat i què millor manera que practicar-ho des de la infància. Potenciar la actividad deportiva en estos niños que tienen diabetes, pero en toda la población en general. Y lo que se pretende es eso, que el deporte es un aliado para mejorar nuestra salud. L'esport és fonamental al tractament de la diabetis, però n'hi ha que estar preparats per als possibles riscos a l'hora de practicar-ho. L'activitat física obliga a adaptar les quantitats de les dosis a la intensitat de la pràctica per evitar descompensacions. Lo que tenemos que hacer las personas con diabetes es medirnos, ¿vale? Para saber los niveles de azúcar en sangre que tenemos y en función de esos niveles tendremos que tomar un refuerzo a la hora de hacer deporte y luego mientras estamos haciendo el deporte, dependiendo de la intensidad, la duración y demás, tomar otro refuerzo si fuera necesario. Y dependiendo de esos niveles, como os he dicho, pues vamos a calcular si es necesario tomar lo que se llaman hidratos de carbono, que los hidratos de carbono están en los zumos, todo lo que sale de la tierra, más la leche y los yogures, son hidratos de carbono, y la población en general y los que tenemos diabetes en particular, la mitad de lo que comemos diariamente tienen que ser esos hidratos. La primera part del dia va ser la més divertida per als xiquets. Les pistes de tenis de la ciutat esportiva van servir per a jugar a tenis i fer diferents activitats relacionades amb la raqueta. La pista de futbol sala també va ser un dels llocs on els xiquets van poder jugar i fer esport durant tot el matí.